El proper dissabte, 26 de maig, la Universitat de València celebra la 10a edició d'Expociència, la tradicional jornada de portes obertes al Parc Científic i una gran festa per a gaudir de la ciència i de la innovació. Els investigadors eixiran dels laboratoris i dedicaran l'atenció als milers de ciutadans, grans i menuts, interessats a descobrir tot allò que la ciència té de divertit. Tallers de física, química, astronomia, biologia, robòtica oferiran al visitant la possibilitat d'immergir-se en el vessant més màgic de la ciència, recreant jardins cristal·lins, observant l'univers des de les profunditats de la mar o exercint de policia científica en un crim al laboratori de genètica. Es podrà dibuixar en tres dimensions o iniciar-se en la gastrociència a la manera dels grans xefs, preparar un blandiblú, llançar coets, jugar amb robots de Lego, observar les cèl·lules o detectar radioactivitat ambiental. Els visitants podran també esbrinar la manera d'arribar a ser un gran científic, com els que treballen a l'Agència Espacial Europea o al Gran Accelerador de Partícules, o els que es dediquen a la conservació de la biodiversitat, l'eficiència energètica i el medi ambient. Perquè molts d'aquests treballen al Parc Científic i estaran a Expociència a l'abast de tothom. Expociència rep cada any la visita de més de 4.000 ciutadans. Allò que es va iniciar com una jornada de portes obertes al Parc Científic de la Universitat de València celebra enguany la 10a edició d'una gran festa de la ciència per a tota la societat. La cita serà dissabte 26 de maig de 10 del matí a 2 de la vesprada al Parc Científic.